En aquest vídeo us ensenyaré a inserir i configurar taules. Les taules ens serveixen per organitzar les dades en files i columnes i s'utilitzen molt sovint. Per inserir una taula hem d'accedir al menú Insereix i escollir l'opció de taula. Veieu, en aquest menú ens apareix unes quadrícules que a mesura que hi passem el ratolí per sobre es van incrementant. Aquí podem seleccionar la taula que volem, el nombre de files i columnes que volem. El màxim que ens ofereix des d'aquest menú és una taula de 20 columnes per 20 files, que és una cosa molt poc freqüent. Però que sapigueu que encara que ens ofereixi una taula de 20 files i 20 columnes, nosaltres podríem afegir-ne moltes més a posteriori. Després us ensenyaré com. De moment anem a començar amb una taula més senzilla, una taula de 5x5, d'acord? De 5 columnes per 5 files. Quan fem un clic ens apareix directament la taula feta amb les seves vores marcades amb 5 columnes, 1, 2, 3, 4 i 5, i 5 files, 1, 2, 3, 4 i 5. A dins de cada cel·la hi podem escriure el text que necessitem. Anem a fer una taula d'exemple, per exemple, posarem... Imaginem-nos que hem de fer una sèrie d'accions i una sèrie de persones les faran amb una sèrie de dates. Per exemple, acció, serà el títol de la primera columna, responsable, data, lloc, realitzat. La primera columna ens servirà per escriure l'acció que s'ha de realitzar, la segona per escriure qui se n'ha de fer càrrec, la tercera en quina data s'ha de fer aquella acció, la quarta en quin lloc s'ha de fer aquella acció i la cinquena ens servirà per posar-hi una casella per poder marcar si aquella acció ha sigut realitzada o no. Les dades que poden contenir les taules poden ser de qualsevol mena. Aquí hi puc posar, com veieu, text, però també hi puc posar imatges. Fixeu-vos, imagineu-vos, busquem una imatge d'un tigre. Veieu? Dins de les taules podem incloure text, i podem incloure imatges i podem incloure el que ens sembli. Sí, el mateix que podem incloure en un document es pot incloure a dins d'una cel·la. Aleshores, aquestes taules poden tenir més files i poden tenir més cel·les. Per tenir més files hi ha diverses maneres d'aconseguir-ho. Per exemple, si ens posem a l'última casella de la taula i apretem la tecla tabulador, directament se'ns afegeix una fila al final. Fixeu-vos. El tabulador també ens serveix per moure'ns de cel·la en cel·la. Si apreto el tabulador, canvio de cel·la i vaig a la cel·la següent, i si apreto la tecla Shift tabulador, vaig a la cel·la anterior. Shift tabulador a la cel·la anterior, per tant, a la fila anterior, Shift tabulador a la cel·la anterior, i amb el tabulador avanço cap endavant. Quan arribo a l'última cel·la i apreto el tabulador, com que no n'hi ha cap més, el que fa la tecla és crear una fila nova. També podem crear la fila amb el menú esquerre. A sobre de qualsevol fila ens afegim al menú esquerre i tenim dues opcions per crear files i dues opcions per crear columnes. Dues opcions per suprimir la fila i una opció per suprimir la taula. Fixeu-vos, si afegeixo una fila a sobre, deixeu-me escriure primer alguna cosa. Si jo afegeixo una fila a sobre d'aquesta, veieu, se m'ha creat justament a sobre, enmig entre aquesta i aquesta. Però també puc afegir una fila a sota. Veieu? Tan senzill com això. Si vull inserir moltes files de cop, veieu, en el menú només ens apareix inserir d'una en una, però si vull inserir, per exemple, 5 de cop, és tan senzill com marcar 5 files, 1, 2, 3, 4 i 5, i amb el botó dret apreto aquesta selecció i veieu, ens apareix l'opció d'inserir 5 files a sobre o 5 files a sota. I si ho fem així, ens n'apareixen 5 més.
De la mateixa manera podem suprimir i afegir columnes. Fixeu-vos, amb el menú dret, en la columna que vulguem eliminar, tenim l'opció de suprimir la columna. Veieu? Ara ens ha suprimit la columna d'acció. També podem afegir columnes noves de la mateixa manera. Amb el botó dret podem escollir insereix una columna a l'esquerra o insereix una columna a la dreta. I de la mateixa manera, si volem inserir diverses columnes al mateix temps i no d'una en una, simplement hem de seleccionar quantes columnes de més volem afegir. Per exemple, si em vull afegir 4, en selecciono 4, apreto amb el botó dret a sobre de la selecció i m'apareix l'opció d'inserir 4 columnes a l'esquerra o 4 columnes a la dreta. Veieu? És així de senzill. De la mateixa manera que les podem insertar, les podem eliminar. També tenim l'opció de suprimir tota la taula. Amb el botó dret a sobre de la taula, apretem l'opció de suprimir la taula i la taula ens ha desaparegut. Quines més opcions tenim en aquest menú? En aquest menú podem fer diferents coses. Per exemple, fixeu-vos, si jo eixamplo aquesta fila, poso més dades a les altres i els hi dono una alçada diferent a totes. Però m'interessa que totes tinguin la mateixa alçada, vull que quedin uniformes, no vull que en quedi una més alta que l'altra. Les marco i amb el botó dret apreto l'opció de distribueix les files. Veieu? El que ha fet és fer la mitjana, ha calculat, s'ha fixat on començaven aquestes files, s'ha fixat on acabaven aquestes files i ha distribuït les files que hi havia en aquest espai en una alçada igual, equitativa, de manera que aquestes files ara mesuren la mateixa distància i queden molt més harmòniques que com abans. Fixeu-vos la diferència. Abans, després. Abans i després. Això també es pot fer amb les columnes. Si jo tinc una columna amb columnes molt amples i columnes molt estretes i totes tenen una mida diferent i vull que siguin totes de la mateixa amplada, simplement les marco, faig clic amb el botó dret a sobre i distribueixo les columnes. I aleshores em queden en la mateixa amplada. Fixeu-vos, si això fos més llarg i tingués aquestes així, i ara les podria distribuir i em queden repartides a parts iguals. En quant al format de columnes, podem escollir el color de fons de les cel·les. El color de fons de les cel·les s'escull d'aquesta manera. Simplement heu de marcar les cel·les que voleu canviar de color i amb aquest botó d'aquí podem canviar el color d'emplenament. Veieu? I ens canvia el color de la cel·la. També podem canviar les vores de les taules d'aquesta manera. Si vull canviar la vora d'una cel·la, em col·loco en aquella cel·la i m'apareix un botonet a la part superior dreta amb un desplegable que em permet escollir com vull les vores d'aquella cel·la. Si selecciono aquest botó, em farà el requadre. En aquest cas, com que només tinc una cel·la marcada, els únics botons que tenen sentit és la requadre, que serien les 4 vores del voltant, o les vores d'aquest requadre per separar la vora de dalt, la vora de baix, la vora de la dreta i la vora de l'esquerra. Fixeu-vos, si jo vull canviar la vora de baix per una vora més gruixuda, haig de marcar la vora de baix i li haig de dir el color de la línia que vull i el gruix de la línia que vull i el tipus de línia que vull. Aquí. Si la vull recta, de punts o de ratlles. De punts seria així i de ratlles seria així. Si el que vull és canviar totes les 4 vores, aleshores he de marcar aquest botó, se'm queden les 4 vores marcades i altra vegada selecciono el color de la vora, selecciono el gruix de la vora i selecciono el tipus de vora. Veieu? Això es pot fer en una cel·la o en un grup de cel·les. Fixeu-vos, si jo marco totes aquestes 4 cel·les,
5 cel·les, m'apareix igualment aquest botó desplegable a la part superior dreta i des d'aquí puc escollir el mateix. Ara sí que tenen sentit aquests botons d'aquí, els del mig, i aquest, que et permet seleccionar totes les vores de totes les cel·les, les interiors i les exteriors, només les interiors, tant les verticals com les horitzontals, només les horitzontals o només les verticals. Fixeu-vos, si només marco les verticals, se'm marquen les verticals, les vores verticals interiors. I aquí, de la mateixa manera, podria seleccionar el color, el gruix i el tipus de ratlla. I se'm canvien les 4 vores interiors. Si el que vull és, fixeu-vos, si selecciono un rang de diverses columnes, diverses files, també m'apareix l'opció, també em surt disponible l'opció de fer tant les verticals com les horitzontals, les vores internes, verticals i horitzontals. Fixeu, si marco això, se'm marquen totes les verticals internes i les horitzontals, que en aquest cas només n'hi ha una. De la mateixa manera, seleccionaria el color de la vora, seleccionaria el gruix i seleccionaria el tipus de línia. I se'm marquen i se'm formaten les vores que jo he seleccionat. Anem a veure quines més opcions tenim en el menú contextual. Podem canviar les propietats de la taula. I si canviem les propietats de la taula, podem escollir de quin color volem la vora de la taula. Això és el mateix que hem fet abans. Per exemple, ho podem posar en vermell. I el gruix d'aquesta línia. I també podem triar el color de fons per tota la taula, per exemple en groc. Fixeu-vos. Veieu? Totes les línies de la taula se m'han posat en vermell gruixut, tal com he dit, i les files i columnes que tenia seleccionades se m'han posat amb el color de fons que li havia marcat, que era el groc. Continuem veient les opcions que tenim en aquest menú de propietats de taula. Aquí podem escollir l'alineació vertical de la cel·la, vol dir en quina posició vertical, en quina alineació vertical em quedarà el text dins de la cel·la. Per defecte, el text està alineat a la part superior, però podem alinear-lo a la part central i fixeu-vos el canvi. Veieu? Tenim ara el text centrat al mig de la cel·la. Generalment, el que ens sol interessar és que la cel·la estigui alineada verticalment al centre, com aquí. És la configuració més comuna. Però també tenim altres opcions. Podem decidir quina serà l'amplada de la columna. Imagineu-vos que volem fer una graella amb caselles d'1 centímetre per 1 centímetre. Aleshores li posaríem la columna a 1 centímetre i l'alçada de la fila a 1 centímetre. Fixeu-vos què passarà. Veieu? Les caselles se m'han posat a 1 centímetre per 1 centímetre, menys les que ja hi havia text a dins. Les que hi havia text a dins, per fer encabre el text, la casella es deforma perquè el text hi pugui cabre, però les caselles que estan buides efectivament són caselles que mesuren 1 centímetre per 1 centímetre. També tenim altres opcions, deixeu-me desfer aquests canvis. Tenim altres opcions que són les següents. Amb el menú contextual, a dins de propietats de taula, podem canviar el farciment de la cel·la. Què és el farciment de la cel·la? El farciment de la cel·la es refereix al marge interior de la cel·la, és a dir, la distància que hi ha entre la vora i el text que inclou la cel·la. Aquest marge està a 17 mil·límetres, però podem fixar a la mida que vulguem. Per exemple, si posem mig centímetre, veieu, la distància entre la vora i el text ara és de mig centímetre, tant per la part esquerra com la part superior, que en aquest cas no es veu perquè la fila és més alta, però també es veu al marge dret i al marge inferior, que tampoc es veu perquè la fila és alta. Però si ens hi fixem en una columna que està en buit, fixeu-vos que ara, per exemple, no tenim el farciment de cel·la marcat, però si la configurem d'aquesta manera i li posem a 0,5, la distància, veieu,
la distància entre la vora i el text ara és de mig centímetre i aquí s'aprecia molt bé que el marge afecta tant la part esquerra com la superior, com la dreta, com la inferior. Altres opcions que tenim en el menú contextual dins de les propietats de taula és l'alineació de la taula, vol dir aquesta taula com ha d'estar alineada a dins del full. Quan la taula ocupa tot el full, aquesta alineació és irrellevant, però si la taula és més petita, sí que té sentit, fixeu-vos. Si ara selecciono la taula i vaig al menú de propietats de taula i li selecciono l'alineació a la dreta, fixeu-vos que se'm mou tota la taula cap a la dreta, em queda alineada tota la taula cap a la dreta i també puc alinear-la cap a l'esquerra, veieu? O puc alinear-la al centre. També puc sagnar-la a una distància concreta de l'esquerra, per exemple a 1 centímetre. Aleshores, si accedeixo a les propietats de la taula, puc escollir, si li dic a l'esquerra evidentment, quin sagnat vull, quants centímetres vull de distància entre el marge i la taula. Si li poso 1 centímetre, la distància entre el marge i la taula és exactament d'1 centímetre. I finalment l'última opció que tenim per manipular taules és l'opció de combinar cel·les. Combinar cel·les vol dir que podem ajuntar, per exemple, 2 columnes, 2, 3, les que sigui, i que quedi en una sola. Per exemple, fixeu-vos, si volem ajuntar aquestes 2 columnes, simplement les hem de marcar, fer un clic amb el botó dret a sobre de la selecció i combinar les cel·les. Veieu? Ara 2 columnes se m'han combinat en una de sola. I per tant, aquí només hi ha una cel·la on abans hi havia 2 columnes. Això també es pot fer amb files. Fixeu-vos, si jo vull combinar aquestes 3 files, les marco, apreto el botó dret i combino les cel·les de manera que aquestes 3 files s'hauran convertit en una sola cel·la. Si voleu desfer aquests canvis, és tan senzill com fer clic a la cel·la que heu obtingut després de combinar-la i veieu que l'opció on abans posava combinar les cel·les ara és separa les cel·les. I si les separem, tornem a tenir les cel·les que anteriorment teníem. Ja veieu que les opcions de formatació de taula són molt senzilles i pràctiques i espero que us siguin molt útils.